Repregunta. Moltes gràcies. Bon dia, president. Bon dia, senyories. Com pensa complir el Consell a nivell pressupostari amb la regla de les 3 R's, reduir, reutilitzar i reciclar, si el seu propi partit ja va demostrar durant el debat de política general que no aposta per implementar una estratègia com la del sistema de dipòsit, devolució i retorn d'envasos, que assegura una eficiència en el reciclatge molt superior a la que tenim ara i que podria comportar un descens en els costos que la replegada dels envasos significa per a la ciutadania i per als municipis. Quin és el motiu pel que s'amaguen darrere de raons com voler engegar projectes pilot quan en realitat ja hi ha hagut diverses experiències molt exitoses a nivell estatal? No estarà el seu partit escoltant més les empreses de distribució d'aliments que la ciutadania i els seus propis socis del Pacte del Botànic? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyora diputada, li contestarà la consellera d'Agricultura i Medi Ambient, que donem la paraula.